La falta de passatgers i la crisi econòmica han estat els motius principals perquè Vueling abandoni l'aeroport de Lleida-Alguaire. Tot i això, la companyia assegura que la relació amb la Generalitat és molt bona i que estudiarà la possibilitat de col·laborar i operar vols xàrters de forma puntual a Alguaire. Fons de la companyia Vueling han explicat que els aeroports que comencen necessiten de les diferents institucions per intentar motivar la demanda a l'aeroport d'origen i a les zones de destí de les rutes. En aquest sentit, l'aerolínia entén que la Generalitat opti per treballar amb Air Nostrum, ja que podrà donar rendibilitat a les seves rutes a més curt termini gràcies als seus avions més petits, en contrast amb els de Vueling, de més capacitat, que anirien buits generalment i obligarien a fer ús de les subvencions. Les mateixes fonts han explicat que la companyia s'ha compromès amb la Generalitat a estudiar noves vies de col·laboració en el futur i que hi ha la possibilitat que pugui operar alguns vols xàrters de forma puntual a l'aeroport lleidatà. A més, no tanca la porta a operar algunes rutes de forma regular. No obstant, segons la companyia, les relacions amb el govern són molt bones i seguiran col·laborant. Vueling considera que aeroports com el de Lleida-Alguaire necessiten temps i la situació actual fa que la companyia no es pugui permetre seguir operant rutes deficitàries. La companyia catalana reconeix que la seva flota d'avions de 180 places consumeix molt combustible i que amb l'encariment del preu del petroli comporten una major despesa que les aeronaus que utilitza la filial d'Iberia de 50 o 100 places.